perquè avui estem reivindicant les víctimes LGTBI i Lorca. És una cançó que va composar Paco Ibáñez amb lletra de Rafael Alberti. Rafael Alberti la va dedicar a Federico García Lorca. El Federico García Lorca l'havia convidat moltes vegades a anar a Granada i ell no va arribar a anar mai. Llavors va fer aquest poema, el Rafael Alberti, y va a cantar Paco Ibáñez. De lejos por mares, campos y montañas, ya los soles miran mi cabeza cana. Nunca vi Granada, nunca vi Granada. Mi cabeza cana, los años perdidos. Quiero hallar los viejos y andados caminos. Nunca vi Granada, nunca vi Granada. Dadle un ramo verde de luz a mi mano, una rienda corta y un galope largo. Nunca vi Granada, nunca vi Granada, y qué gente enemiga puebla sus adarves, quien los claros ecos libres de sus aires. Si altas son las torres, el valor es alto. Venid por montañas, por mares y campos, entrar en Granada, entrar en Granada, entrar en Granada. Muchas gracias. Seguirem ara amb un clàssic de Chicho Sánchez Ferlosio. Cuando canta el gallo negro, es que ya se acaba el día. Cuando canta el gallo negro, es que ya se acaba el día. Y si cantara el gallo rojo, otro gallo cantaría. Si cantara el gallo rojo, otro gallo cantaría. Ay,
i acabarem amb l'Estaca, que també el Lluís Llach sembla també molt adient per tancar aquesta participació musical, però segueix la protesta fins les dues, no? I farem aquest clàssic de l'antifeixisme, que ara més que mai hem de resistir, però no només hem de resistir, sinó que hem d'avançar. No hem de permetre ni un pas enrere, com solíem dir i hem de seguir dient. I hem de fer que sigui així, ni un pas enrere. I tal com deia la Sisè, moltes gràcies a la Mesa d'Entitats Memorialistes per seguir aquí i no defallir, resistir i ho aconseguirem.